Gràcies, honorable conseller. Només una reflexió, si d'última hora. Me n'enduc de la jornada de dues coses i voldria que tothom se n'enduqués d'aquesta jornada de dues coses. Per una banda, el compromís ferm institucional de l'ICS amb la recerca, és a dir, de continuar-la potenciant, entre altres coses, perquè probablement és una de les nostres formes més interessants que tenim de retenir talent, és a dir, una de les formes a través de les quals nosaltres podem retenir talent professional és que els nostres professionals puguin fer recerca. I en segon lloc, per allò que hem dit també durant el dematí, és a dir, al final tots els recursos destinats a la recerca s'han de tornar a la societat en forma de rendibilitat social. No? Aquest jo penso que és l'esforç que ens ha de permetre que d'alguna forma blindem allò que dediquem a la recerca i amb aquest compromís nosaltres hi, hi, hi estarem, evidentment, eh? tot i assumint doncs que evidentment són temps difícils i que ens haurem d'adaptar tots a una situació que realment és complicada. Però refermar, insisteixo, el nostre compromís en aquest sentit i espero que d'alguna doncs, forma amb les, amb les jornades que puguem fer doncs, a partir d'ara això continuï així. Bé, moltes gràcies, doctor Benavent, doctor Pujol. Bona tarda a tots. Eh, millor que donar les gràcies per ser aquí i, i també donar les gràcies a, a tots amb la feina que feu en l'àmbit de cada una de les centres acreditats per l'Institut Carlos III i que pertanyen a l'ICS, que crec que això és un tema rellevant que hem de destacar, eh, i que sí que d'alguna manera eh, la recerca forma part de l'essència de qualsevol sistema sanitari. Mireu, jo crec que eh, el repte de qualsevol sistema sanitari com el nostre és eh, guanyar anys de vida pels nostres ciutadans i guanyar qualitat als anys de vida que eh, guanyem pels ciutadans, no? per les persones malaltes. El fet és que això no ho podríem fer si no tinguéssim tres elements que han d'estar forçament equilibrats. El primer element que no oblida mai és la protecció col·lectiva a la salut que suposa la salut pública. Si no tinguéssim la salut pública que tenim en aquest país, eh, pues segurament els anys guanyats de vida eh, no serien els que eh, tenim, guanyats al llarg dels últims anys. I jo vull trencar una miqueta una llança per... Eh, aquesta feina gris eh, que fa la salut pública i que volem d'alguna manera situar eh, en l'escenari, no solament des del punt de vista de la seva activitat de, de caràcter de protecció col·lectiva, sinó que volem que la salut pública introdueixi activitats i dinàmiques, dinàmiques de proactivitat Eh, especialment pel que fa a la prevenció de la malaltia, perquè tenim que l'èxit d'un sistema sanitari no és tenir un gran volum d'assistència sanitària, sinó tot el contrari, eh, gestionar bé el risc perquè la gent tingui menys malalties i eh, no arribi tant en el sistema sanitari assistencial. Per tant, quan més feina assistencial fem, eh, en certa manera estem reconeixent un cert fracàs eh, de la medicina preventiva i de la gestió dels riscos que tenen els ciutadans del país. El segon pilar que aguanta aquests anys de vida guanyats i amb qualitat és l'atenció sanitària, òbviament, si no tenim un sistema sanitari resolutiu i que eh, faci que la gent eh, amb malaltia guanyi més anys de vida, encara que sigui expensa d'aquesta malaltia, no hagi acabat amb ell, però que sí que li permeti viure més anys, doncs també eh, és el segon pilar de l'èxit eh, que tenim. I el tercer pilar eh, és el de la recerca. Eh, jo sempre dic en reunions amb gent que molts dels que estem aquí per una determinada si no hagués hagut recerca no hi seríem aquí i també hem de reconèixer que eh, el que traslladem als ciutadans de la recerca eh, és el que diem recerca translacional i és el que ens permet als metges quan, fèiem, bueno, quan, quan fem de metges els que feu de metges encara eh, pues, aportar tot el coneixement de la recerca a la pràctica diària encara que ens costi reconèixer-ho als clínics pues, al final el que utilitzem és allò que uns altres eh, són capaços d'observar, de mirar i de traslladar-nos, ja sigui innovació en tecnologia, ja sigui nous medicaments, ja sigui avaluació del que fem. No? És evident i està molt ben definit a la base que aquesta recerca que després comporta eh, millores qualitatives comença per avaluar el que fem, és a dir, aquesta és la base de la medicina d'evidència, de és a dir, aquella tècnica, aquell tractament, quins resultats va donant i a partir d'aquí eh, traslladar eh, això amb rectificacions, correccions o millores d'allò que fem. No? Però entenguem clarament que la recerca, eh, fixeu-vos que malgrat que és el tercer pilar, és el pilar de la gènesis de les altres dues coses. Si no hi ha recerca no hi ha salut pública i si no hi ha recerca no hi ha progrés de la medicina assistencial. Per tant, hem de cuidar d'una manera extrema la recerca perquè és aquella que ens permet eh, d'alguna manera millorar eh, l'atenció sanitària. Sense recerca, insisteixo, de... mantindríem, però no milloraríem. També és veritat que el tema de la recerca no pot ser concebut simplement des d'un àmbit merament, eh, merament eh, departamental, sinó que entenem que la recerca és un compromís de govern, i com que com a compromís de govern, per això estem més en una conselleria darrere d'això, i a més a més entenem que la recerca biomèdica a Catalunya ha d'estar en el gran paraigues de la recerca del país, i una de les prioritats d'inversió, perquè la recerca és inversió, encara que en situacions més complicades. Jo no diria que estem en situacions difícils, perquè això no arregla res, estem al en la que estem. I per tant, en la situació que estem, hem de prendre les mesures i les actituds i els comportaments propis de la situació en què estem perquè no la podrem canviar, i per tant, com que no la podrem canviar a curt termini i a mig termini, és qüestió de que fem un procés tots d'adaptació i que, eh, no, que, jo deia aquest dematí, que no significa eh, tenir menys, viure que, que significa, a veure, deia aquest matí exactament que viure pitjor no significa viure malament. I, per tant, a vegades interpretem que viure pitjor significa viure malament. Per tant, tinguem present que viurem pitjor, però això no vol dir que visquem malament, ni amb la recerca, ni amb l'assistència, ni amb la salut pública. Jo crec que és molt, molt important el que eh, tots fem un esforç per posar en valor el que significa la recerca. La recerca no és una caixa tancada de la que ningú sap el que fa en rei, de quatre savis que el que ens interessa és publicar per tenir impact factors. Això jo crec que és una cosa que hem de superar eh, tots i que hem de fer atractiu els recursos econòmics privats, atractiva la recerca als eh, recursos econòmics privats. I com sabeu molt bé, això es comença per l'impact factor, es segueix eh, per col·locar patents i es segueix perquè algú interessat en aquesta patent a través d'una empresa i d'un projecte empresarial la posi en el mercat i arribi als nostres eh, ciutadans quan ho necessiten. Per tant, eh, jo crec que tenim una sòlida recerca, eh, crec que la recerca també requereix en aquests moments, eh, i això ho compartim amb el Departament d'Economia i Coneixement i el Departament de Salut, requereix una certa reordenació, no tant eh, de la recerca, sinó d'un model de creixement de la recerca que hem tingut en els últims anys molt, molt basat en el creixement estructural físic d'equipaments de recerca. Eh, per tant, hem de buscar una certa racionalitat a tots i cada un dels equipaments físics que tenim de recerca per tal d'optimitzar la seva utilització i els seus recursos i no tant que cadascú creixi des del punt de vista estructural físic eh, amb, eh, seguint un projecte i compartim segurament alguns altres espais eh, i alguns altres que, eh, recursos entre, especialment dins de l'àmbit de l'ICS, que som una comunitat de centres de recerca molt ben estructurada, molt ben relacionada. Per tant, jo eh, felicitar-vos per la tasca feta, felicitar el, eh, doctor Ernest Vinyoles i el doctor José Manuel Fernández Real. Crec que és molt important eh, la recerca amb l'atenció primària. Eh, l'atenció primària per nosaltres i quan anunciem eh, ja formalment el contingut del Pla de Salut és sobre qui, sobre qui ha de pivotar i pivotarà en els propers anys eh, l'atenció sanitària als ciutadans i des de la primària apareixen les conseqüències a nivell superior a requeriment d'aquesta atenció primària eh, i crec que, que també eh, el fet que en la primària rebi un premi eh, des del punt de vista de la recerca pues, fa també que situem la recerca molt per sobre d'una concepció divisional en funció de l'àmbit de pràctica clínica on aquesta recerca es fa. Per tant, felicitats als premiats eh, i continueu amb no la mateixa empenta i no penseu que són temps dolents, són els que són, i per tant hem de saber conviure amb els temps que són, que si ens comparem amb altres països són uns temps excel·lents, eh? perquè les coses són bones o dolentes segons les que comparem, i tendim a comparar-les amb el que amb sempre amb el millor, i home, malgrat que, insisteixo, podem viure pitjor, això no significa que visquem malament. Moltes gràcies.